I a continuació anem a tertuliatjar. Doncs vinga, anem a tertuliatjar. En aquest 4 directe d'avui seguirem atentos en el que va passant en aquesta segona sessió del debat sobre l'estat de la comunitat autònoma, però, com els he comentat jo en el començament del programa, avui volem dedicar aquesta tertúlia, ja que no en podem comptar amb els diputats i diputades habitualment que ens acompanyen els dimecres, farem una tertúlia temàtica, no? Tertúlia sobre habitatge, no? La situació de l'accés a l'habitatge aquí en la nostra comunitat autònoma. No? S'està parlant, va parlar ahir la presidenta Marga Proens, s'està parlant avui, evidentment, en aquesta segona sessió del debat, i es seguirà parlant, no? Perquè jo crec que estem davant el principal problema, no? Ara mateix, que entenem molt de ciutadans en aquestes illes, que és aquest accés a un habitatge amb uns preus, diria jo que normals, no? Raonables, no? Si em permeten l'expressió. Així que, bueno, anem a veure si podem posar un pot de llum, no? en aquesta qüestió i en aquesta problemàtica. Ens acompanyen en aquesta tertúlia el senyor José Miguel Artieda, ell és el president del Col·legi d'Agents de la Propietat Immobiliària de les Illes Balears i president també de l'associació API Baleares. Senyor Artieda, molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, molt amable. Tenim també amb nosaltres a Germán Rocha Bentancur. Él es el propietario del Grupo Amtu. Ellos son una mobiliaria y también son promotores. Le entrevistamos y tuvimos la suerte de hablar con él hace un par de semanas en este programa. Germán, gracias por acompañarnos también. Gracias a usted por la invitación. Y también contamos con la presencia de Jordi López Bezunartea. Él representa Reas Balears. Reas Balears, bueno, és un moviment solidari, una plataforma que representa també els interessos dels ciutadans. Ells s'integren en aquesta taula per l'habitatge, no? que es reuneix per xerrar, no? d'aquesta problemàtica i que convoca el govern a través de la Conselleria d'Habitatge. Senyor Jordi López, molt bon dia. Molt bon dia, gràcies per convidar-nos. Gràcies a vostè per estar amb nosaltres. Bé, en primer lloc, mantindrem un poc el que fem habitualment, no? Amb els diputats. No? Primera intervenció, sí que m'agradaria que una primera intervenció de tot tres per plantejar un poc bueno, aquesta situació, no? de l'habitatge a la nostra comunitat autònoma, i després ja pues, entraríem un poc en el debat i en la confrontació de posicionaments. Us demanaria que sí que fossin intervencions un poc més curtetes, o que fossin curtetes per així dinamitzar un poc la tertúlia i la fem un poc més atractiva als nostres oients i espectadors. Senyor Artieda, té vostè la paraula. Bé, avui ja coneixem la situació que visquem tots en quant a la vivenda, no? Estem en una situació que hem mort d'èxit, ho estem visquent en vida, i és una situació difícil, no? Difícil de solucionar. No varen fer els deures en el seu moment, no varen saber interpretar les senyals i adelantar-nos a el que estem visquent avui. Teníem l'exemple clar d'Eivissa, que ja feia anys que estaven en alerta i bé, això ja s'ha irradiat a tota la resta d'illes, a tota la resta de municipis, i és un problema que estan visquent a residents per adquirir una vivenda que en xifres són les més cares a nivell estatal, en quant a venda i lloguer, esforç econòmic per pagar la hipoteca i bé, no hi ha mobles, és una crisi d'oferta i el poc que hi ha, el comprador paga molt i el problema és que no pot escollir on viure en contra del que sí passava en el boom immobiliari, no? Que els preus eren alts però hi havia elecció per part del comprador. Manca d'oferta. Jo vaig apuntant coses que proposa i que diu i que detecta el senyor Artieda. Germán Rocha, Grupo Amtu. Vale, bueno, somos conscientes todos de la situación que estamos viviendo. Es una situación bastante, en cierto punto, desesperante para la población joven, sobre todo, porque lo que comentábamos en otras entrevistas, estamos viviendo esta situación que nos aleja de la posibilidad de emanciparnos, de formar nuestra propia familia, de poder crear nuestro propio nivel de vida y estamos un poco con esto, como lo comentábamos, bastante ajustados. Y bueno, también coincido que es una crisis de acceso a la vivienda.
los requisitos son muy duros para el alquiler, los precios están muy elevados, están muy inflados y bueno, hay que buscar la forma de salir de esto cuanto antes, porque a largo plazo va a ser un problema, ya es un problema grave y será muy, muy grave a largo plazo. Senyor Jordi López, en Ribes Balears. Bé, hem de dir que és un problema social greu. A les nostres entitats li afecta de moltes maneres. Moltes de les persones que treballen amb nosaltres viuen en infrahabitatges i també fins i tot persones amb salaris normals se veuen afectades per el problema de l'accés a l'habitatge. Segurament és el problema principal que tenim a dia d'avui a la nostra societat. Hem de dir que no ve d'ara, obeix un fenomen de llarg recorregut, estructural, que té moltes causes, per tant, és una qüestió complexa, davant la qual no hi ha solucions senzilles. El símptoma més evident d'aquesta trajectòria llarga que no ha fet front a aquest problema és el cas espanyol, en el qual no hi ha un parc públic d'habitatge mínimament digne, cosa que no passa a altres països europeus, on és habitual que un percentatge molt important de la població visqui de lloguer o en habitatge públic. Això és una peculiaritat espanyola, no? I bé, des del punt de vista filosòfic, sí que és molt important destacar que hem arribat en aquesta situació perquè, al contrari del que diu la nostra Constitució, que diu que l'habitatge és un dret, en general ha estat més prioritari la concessió de l'habitatge com a negoci. Per això hem arribat en aquesta situació, que en els darrers anys s'ha agreujat especialment a les zones, en els territoris que tenen més pressió turística, com és el cas de les Illes Balears, que no és l'únic, evidentment, per el tema de l'habitatge vacacional, que ha estat una font més de mercantilització de l'accés a l'habitatge en detriment de l'habitatge com a dret. Molt bé, doncs jo he anat apuntant, no? En aquesta primera intervenció de vostè, el senyor Artí ha dit manca d'oferta, que és evident, preus inflats, tant en venda com en alquiler, que ha dit el senyor Rocha i el senyor López, també coincidim tots i coincideixen vostès, efectivament, en aquesta manca d'oferta. El senyor López s'ha referit també, sobretot, en aquesta oferta de lloguer, no? És vera que aquí Pentura un poc, bueno, la gent s'estima més sempre, no? Comprar que llogar, no? I Pentura, jo me'n record que fa molt d'anys i tal, un quan s'independitzava, doncs el primer que feia era llogar, i llogava perquè tenia unes possibilitats per llogar, perquè el preu era avantatjós. Ara no passa això, no? És que tampoc n'hi ha oferta, però s'oferta per llogar un pis. És que trobar un pis per manco de 1.000 euros s'ha posat realment impossible, no? I estem xerrant de preus que és un sou d'una persona, gairebé, no? Sí, està canviant, no? Fa 30 anys el 82% de la població tenia un immoble en propietat. Això està baixant cada any i ara estem tornant al 70% de gent que té en possessió un immoble. Això és un projecte de vida. Estem en un país que culturalment la inversió en immoble està arraigat. El sector de la construcció va servir a la postguerra per reactivar l'economia i aquesta consciència de compra s'ha mantingut. I bé, ara veiem que està baixant. L'alternativa, evidentment, és llogar i amb els preus que s'està manejant avui també és una solució dificultosa, sobretot per segons quins sectors, com poden ser els joves, famílies monoparentals, i això pareix que no té un torall. Quan xerram d'aquests preus de lloguer, perquè està també en el debat públic, des de alguns partits i des del govern central es proposa a través d'aquesta llei aquest topall, no? I aquesta intervenció en el mercat. Això trobem vostès que seria una solució? Yo pienso que no. Yo pienso que no es una solución intervenir en el mercado de la vivienda, sino supervisar el mercado de la vivienda. Son cosas muy diferentes. Intervenir es marcar una línea que no se pueda sobrepasar. La supervisión es una línea que va desde dar una solución integral e interdisciplinaria. O sea, esto quiere decir que hay que, por ejemplo, el Instituto Balear de la Vivienda debería ser el principal promotor de viviendas de alquiler accesible, porque se han construido en los últimos 20 años muy poca vivienda, incluso en esta legislatura se han activado más cantidad de vivienda que en los últimos 20 años
de protección oficial. Entonces, si vamos a este punto, claro, intervenirlo, lo único que va a ser hacer un estancamiento peor del que hay económicamente, ¿vale? Porque ya se construye poco por los elevados precios de la construcción, de la mano de obra, y claro, cuando llegas a ese punto, el suelo, estamos en un territorio limitado, es un poco el tema de claro, se encarece la construcción, y llevado también de la mano con ese interés absurdo y desmedido de ganar hasta el último euro en cuando tienes un alquiler de una vivienda o cuando tienes para vender o ser promotor y construir. Entonces, intervenirlo sería como limitarlo más de lo que ya está limitado, o sea, lo estancaría. O sea, lo que hay que hacer es que el Instituto Balear de la Vivienda pues se ponga en los próximos 5 años a construir 5.000 viviendas de alquiler social o accesible, ¿vale? Pero para alquilar, y que los promotores pues sigan construyendo para que las personas puedan acceder a la primera vivienda, como son los jóvenes y no tan jóvenes, José Miguel, 45 años ya no son jóvenes. Y siguen viviendo muchas veces en situaciones... Sí, las vicisitudes familiares cambian y, claro, y uno al principio necesita un piso con una habitación, pero bueno, si luego tiene familia, pues en una habitación no pueden vivir claro, 4 personas. Totalmente, y además no puedes desarrollar tu vida. O sea, nos quejamos de que tenemos baja natalidad, pero luego no nos ayudamos a nosotros mismos. Nosotros cada vez, nuestras generaciones, cada vez alargamos más el plazo para poder tener familia, porque no tenemos algo principal como es una vivienda, donde poder dormir, donde poder desarrollar tu vida habitual, sin estar alerta de que te van a echar de tu casa, te van a subir el alquiler, la estás pasando mal. O sea, eso ya trae consecuencias psicológicas a la población. O sea, es el principal problema, analizado por psicólogos, el principal problema que tenemos es ese: el acceso a la vivienda está afectando la salud mental de la gente joven, sobre todo, porque no podemos tener una visualización a futuro de absolutamente nada. Entonces, intervenirlo va a ser limitarlo, cerrarlo, y lo que hay que hacer es que se construya más cantidad para alquiler asequible, que no haya más pisos turísticos, o sea, que por un tiempo se limite la concesión de licencias turísticas, los hoteles seguirán funcionando, los turistas seguirán viniendo, y las viviendas que sean para los residentes y los hoteles para los turistas. Esto es algo claro, o sea, para mí este es el punto más de partida. És evident que aquest tema dels topalls en el lloguer és un tema controvertit i jo vull donar una altra visió que evidentment també existeix i és de les entitats socials, no? Que en general sí que són partidàries d'aquests topall en el lloguer i per un motiu molt clar. No? El motiu és que ens trobam en una situació d'emergència i en una situació d'emergència s'han d'adoptar mesures d'emergència. Per tant, potser en una situació normal no seria una mesura desitjable, però l'argument fonamental seria que és tan greu el problema que en el ritme actual, encara que s'hi va accelerar molt la construcció d'habitatge públic per destinar-ho a lloguer assequible, no arribam a temps. És a dir, és més grossa la dimensió del problema que el ritme de la solució de construcció d'habitatge públic de lloguer assequible, no? Perquè, evidentment, si va bé, tampoc no té una capacitat infinita, pot fer el que pot fer amb els recursos que té. Val? Per tant, davant d'aquesta dificultat per fer front al problema, en la principal solució, que entenem que la principal solució és la construcció d'habitatge públic assequible. Amb això segurament coincidirem, no? Però clar, aquesta solució no és prou ràpida per donar una resposta ara en el problema que tenim a dia d'avui i per tant s'han de pensar en mesures, entre cometes, sí, reconec que poden ser dràstiques, però és que la situació realment és greu. Jo, si me permet, sí, endavant, és que aquesta sempre anem allà mateix, no? En principi és el que te podria dir, és subconscient que és solució al problema, limitar els preus, però jo no conec cap puesto que això hagi donat hagi estat una bona solució. La gran majoria de professionals, i quan dic professionals en tots els àmbits, tant abogats, economistes, agent de la propietat, el Banc d'Espanya, notaris, tothom, la majoria te dirà que això és contraproduent. La realitat és que ja en Senat ha creat un efecte contrari. Va passar a Barcelona, se baixa el número d'immobles i els que estan en lloguer són els que són més dolents i damunt d'aquests dolents puja el preu.
Per tant, hauria de dir que no estem a favor d'aquesta solució. És trepitjar un forat, un bony, i no saber cap on sortirà l'efecte. Estem tratant damunt immobles que estan en propietat privada, i el mercat és tremendament àgil. El propietari, si veu que se sent amenaçat, pues cercarà alternatives, com és el que ha passat, no? Pues o el traurà del mercat, o el posarà a la venda, o bé sobre tu. I el constructor què farà? No construirà. Per la por, pues deixa de construir. Què s'ha de fer? Evidentment, la part de construcció pública, això s'ha de recuperar. Estem a un 3% de nivell de vivenda protegida, la mitja europea és un 11%, en qual aquí ens han de posar molt les piles. Ho hem donat durant tota la transició, tota la democràcia, i això s'ha anat minvant fins quasi fer inexistent la creació de vivenda pública, i això s'ha de fer, incentivar i promoure que surtin vivenda en el mercat. 3%, estem a aquest percentatge en comparació amb l'11% a Europa, no? Clar, el que passa és que la gent es confon, no? O se l'intenta confondre, no? Perquè després escolten els nostres representants polítics i només fan anuncis, i construirem, i incentivarem l'habitatge públic, però sembla que es queda només en anuncis, no? Amb aquest percentatge que vostè ens ha dit, estem molt lluny de lo que es la mitjana europea, ¿no? Sí, claro. Ahora es que se están anunciando estas medidas, que sí que es un punto de partida para poder ayudar a la nueva construcción de viviendas asequibles. Hay que seguir trabajando. Es un trabajo largo, no es una solución a corto plazo, es una solución a largo plazo. Lo que sí se podría hacer a corto plazo es tomar medidas, no de topar el tema del precio del alquiler, sino que buscar soluciones que brinden más garantías tanto a los propietarios como a los inquilinos. Por ejemplo, ¿por qué las ITV de los coches? Todos tenemos una ITV en nuestro coche, ¿verdad? Porque, y no es algo que lo necesitemos para vivir, porque es algo que, bueno, es para la movilidad, etcétera, va bien. Vale, pero una vivienda que lo necesitamos para vivir, ¿por qué no tenemos una supervisación de los contratos de alquiler? Por ejemplo, ¿por qué el instituto no se entregaría al Instituto Balear de la Vivienda cualquier persona que quiera alquilar una vivienda o una habitación? El propietario lo pase por intermedio de las inmobiliarias. Pero esto en teoría sí que es obligatorio, ¿no? ¿O no se ha regulado esto? No, entiendo que creo que esto no es obligatorio. Exactament. El que el lloguer ho hagi de presentar, aquest contracte de lloguer davant Sibavi. Sí, això està a la LAU, la llei d'arrendaments urbans. Una altra cosa és que finalment... Que es faci. Que es faci. Això és una de les mesures... Com moltes coses en aquest país. Exacte. És un tema de supervisió. Se fan lleis, però després no es supervisa. És una de les peticions. No se fan complir. És un tema de supervisió. La falta de descontrol, la falta de control, la falta de sancions. Nosaltres és una reclamació que estem fent ja de fa anys, que tot el que estigui relacionat amb l'immobiliari s'hagi de se persegueixi i se sancioni. I això és una responsabilitat de Sibavi, ¿no? Perquè s'han de depositar aquests contractes de lloguer en Sibavi, ¿no? Exacte, Sibavi. Sí, correcto. ¿No? Yo creo que lo suyo sería eso, que exista un único modelo de contrato de alquiler para que no haya variaciones, porque ahora mismo yo tengo unos datos que hemos hecho, nosotros mismos tenemos siempre un equipo que nos movemos bastante para analizar sociológicamente lo que está sucediendo, y nos hemos dado cuenta que casi un 77% de los contratos que existen ahora mismo en Baleares son a 11 meses. Tienen un montón de irregularidades que no garantizan nada ni al inquilino ni al casero. O sea, si se piensa que haciendo esto de esta forma, esas malas prácticas que José Miguel comenta que a veces perjudican, y sí que perjudican mucho a la actualidad, pero esto habría que ver una manera de que exista un único contrato de alquiler, que se cumpla con 4 o 5 medidas, cláusulas, condiciones para garantizar al inquilino y para garantizar al casero, y que se terminen estas malas prácticas. Esto viene por la derivación de que la proliferación de inmobiliarias no ha favorecido a la población balear, ha favorecido a unos pocos y no ha favorecido al grueso de la población. O sea, si la inmobiliaria lo que brinda es un servicio, debe brindar un servicio profesional, un servicio que tenga unas garantías, un servicio que sea realmente serio. Nos encontramos con que hay, bueno, mucho intrusismo, mucho pirata dentro de lo que es las inmobiliarias,
Claro, esto no es normal. Eso lo que hace es perjudicar al ciudadano a pie y perjudicar a los propietarios. O sea, porque ante la irregularidad de los contratos hay vulnerabilidad de las dos partes. Pero perdona, sí, ara te deixa. Me dius 77% de alquiler en 11 meses, pero esto también se había regulado, ¿no? Para que fueran a través de la ley de vivienda nacional, para que esos contratos de alquiler tuviesen una duración mínima, ¿no? No sé, ahora no recuerdo exactamente si eran 3 años o eran 5 años. El señor Artieda... Els contractes de lloguer des del 2019 són 5 anys. 5 anys, no? És vera que són de 3 a 5, va ballant segons la modificació, però són 5 anys renovables de manera voluntària per llogater. No? Què ha passat arrel de la llei estatal de vivenda? Pues que s'ha criminalitzat en els propietaris, se l'ha posat unes traves, com és que hagi d'assumir tots els gastos de la gestió de la immobiliari al propietari, que se li posa obligacions per el tema de pròrrogues forçoses en cas de vulnerabilitat, pues tot això, anuncis de limitació de preu, pues tot això va fer una por en el propietari, que al final pues, li ha donat peu de manera, o per ignorància o per interès, a fer un trasbase de lo que vendria a ser un lloguer de vivenda a lloguer de temporada. És a dir, tots dos són legals, no? El que passa és que quan fas llogues temporalment un immoble per menys de 5 anys, pues ha d'estar justificat. I aquesta justificació pues, no se compleix. I això és el que crec que aquí en Germán pues, deia que ha d'haver més control i coneixement per part de l'inquilino i del propietari. I aquí hem de dir que és vera que hi ha molt d'intrusisme, el sector està completament desregulat, és a dir, les immobiliàries n'hi ha de tot tipus, de tot color, però estan desregulades i hem de tenir en compte que tota la intermediació, tots els contractes es fan en el mercat, ho fa entre propietari comprador, propietari inquilino. I de manera directa. De manera directa, en la qual aquí hauria d'haver un poc més de control. Tot el que sigui, pues, aquí està intentant pues, que per part del govern pues, s'obligui de qualque manera a revisar tots aquests contractes i si no és, no és. És a dir, tu no pots dir jo poso en lloguer la meva vivenda 11 mesos perquè vull, no. És per què? Per què la temporalitat? I això és una cosa que ajudaria a ordenar un poc la situació d'avui en dia. Bé, jo el que volia dir és que crec que s'ha d'equilibrar els diferents interessos, tant de propietaris com d'inquilins. Reconeixem, evidentment, el dret a la propietat privada, igual que hem de reconèixer el dret a l'habitatge, igual que també la Constitució espanyola consagra la funció social de la propietat privada. Per tant, és evident que en aquests moments els interessos que estan més perjudicats són els interessos dels inquilins, que són els que estan en una pitjor situació. Per tant, m'apareix legítim que des dels poders públics s'aprenguin mesures per reequilibrar aquests interessos legítims dels diferents grups d'interès, en aquest cas propietaris i inquilins, però insisteix que en aquests moments l'inquilí és que se troben en una situació de més vulnerabilitat. I insisteix, no són jo que diu que la propietat privada ha de tenir una funció social, ho diu la Constitució espanyola, som un estat democràtic, social i de dret. I aquesta pota social en el tema de l'habitatge està fallant. I està fallant d'una forma estrepitosa, arribant a extrems cada vegada més greus, especialment a les Illes Balears. Nosaltres, les nostres empreses d'inserció, com altres també empreses a les Illes Balears, cada vegada se troben amb més problemes per contractar personal, perquè la gent no vol venir a fer feina a les Illes Balears. Hi ha una manca de professionals cada vegada en més sectors econòmics. Per tant, això pot ser un coll de botella per la nostra economia. El fet que els lloguers siguin tan elevats que la gent ja no vol venir a fer feina a les Illes Balears. I quan venen, se troben en situacions
escandaloses, no? L'altre dia vam anar a un notari a firmar un crèdit, no? I el notari, que forma part d'una ONG que se diu Montición Solidari i se dedica a fer atenció a persones en situació de vulnerabilitat, me'l va contar el cas d'una dona immigrant amb una nina petita que té llogada un sofà, no una habitació, un sofà per 500 euros. Segurament aquesta dona no ha de guanyar molt més d'un salari mínim, per tant, treballa... Un sofà. Sí, un sofà. Val? Treballa per un salari mínim i ha de destinar pràcticament la meitat del seu salari mínim a llogar un sofà. Evidentment, això molta gent no està disposada a fer-ho. No? I per tant, jo amb això el que vull transmetre és que hem de prendre consciència de la gravetat del problema. Vale? Que la gravetat del problema no ve donada per els darrers anys, ve donada per el que no s'ha fet en les darreres dècades. Jo crec que això és una idea que hem de tenir molt clara, que no és un problema d'ara... Sí, no és un problema que s'arrossega de fa un any, ni dos, ni tres, ni quatre. No. És un problema de moltes dècades, no només s'ha construït poc habitatge públic, sinó que sabeu que fins ara l'habitatge públic, en el cap d'un temps, se privatitzava, no? I se tornava a posar en el mercat. Per tant, insisteix que és un problema molt greu, que en aquests moments la part més perjudicada és l'inquilí. També, evidentment, han de tenir en compte els interessos dels propietaris. Jo, en principi, no veig malament aquests programes que garantitzen a través de vals, assegurances, perquè el propietari tingui una seguretat de que cobrarà, que si hi ha un desperfecte hi haurà una assegurança pública. Una ocupació d'habitatge regular. En principi està bé, perquè també han d'equilibrar els diferents interessos. En aquest moments, el major desequilibri se produeix del costat dels inquilins. Amb això s'ha de donar la raó, s'ha de protegir en els inquilinos, s'ha de protegir en els compradors i s'ha de facilitar l'accés a una vivenda. Quan és lloguer de vivenda, la lau ja protegeix molt l'inquilino. Per això han de fer que els lloguers no reconduir-los a lloguers de llarga durada perquè l'inquilino està bastant protegit. Però així tot falta ajudes per poder accedir en quant a la part econòmica, no? I això passa per fer polítiques d'ajuda que hi hauria d'estar en sintonia la part autonòmica en la part estatal, i veiem que cadascú està estirant pel seu costat i és perjudicat a el ciutadà, no? Estem parlant d'ajudes en el lloguer jove amb un límit de 900 euros perquè està topat per l'Estat. És a dir, quant de lloguers de 900 euros hi ha avui en dia? Pràcticament ningú. Aquest límit s'ha de pujar pel cas de Balears. I estem en un confrontament polític que el que fa és perjudicar el ciutadà. Ahir va anunciar també la presidenta en aquest debat sobre l'estat de la comunitat autònoma noves línies d'ajudes de fins a 10.000 euros per la compra de... Bueno, xerràvem de lloguer, però en aquest cas per la compra del primer pis, destinada a menys de 40 anys. També aquesta pujada, no, del preu bonificat de l'impost de transmissions patrimonials de 270.000 fins a 378.000 euros. No sé vostès què li sembla, no, aquestes mesures, la política en general, xerrant d'aquest govern, perquè bueno, és el que ara mateix està en el capdavant de la comunitat autònoma i el que s'ha trobat també aquesta situació. No sé si troben adequades, no, aquestes mesures, aquesta política que està duent a terme aquest govern, amb aquests diferents projectes i el tema del lloguer segur, el tema del decret d'emergència habitacional per intentar agilitzar tota aquesta tramitació que s'eternitzava a l'hora de poder tirar endavant una construcció i una promoció d'habitatges. Què els sembla aquestes mesures i el que està fent en aquest cas aquest govern? Bueno, yo creo que... Troben que són suficients, s'ha de fer moltíssimes més coses més, no pot fer una altra cosa del que s'està fent. M'agradaría en aquest sentit conèixer Yo pienso que, por ejemplo, las medidas que se han adoptado en este periodo de gobierno son un punto de partida. De los últimos años son los que más ahora están sacando medidas y buscando intentar cómo enfocar el problema y dar una salida.
Antes no se ha tratado en los últimos años atrás. No, está bien el tema de las ayudas, está bien dar una mano para poder adquirir una vivienda, para poder alquilar una vivienda, pero claro, es como se comentaba, es un problema que es multidisciplinar. O sea, no es simplemente dar ayudas o poner facilidades. Sí, eso está bien y también hay que supervisar. No controlar ni intervenir, supervisar. La supervisación viene de la mano con un orden. Y si hay orden, normalmente pues vamos a caminar más recto. ¿Por qué? Porque ya no vas a poder hacer lo que quieras con tu vivienda, ya no vas a poder hacer lo que quieras en el sentido de ponerla en alquiler, venderla, usarla, lo que quieras. Pero ya no vas a poder ponerla a 3.000 euros. ¿Por qué? Porque nadie te la va a alquilar a ese precio. Está claro, eso lo manda el mercado, perfecto, no topar los precios, genial. Pero las ayudas están bien, está bien enfocado, se tiene que seguir trabajando, es un punto de partida. Y para mí la supervisación es algo fundamental que tiene que haber hoy en día en las Islas Baleares para el mercado de la vivienda. Tú nos comentabas hace un par de semanas, cuando teníamos la oportunidad de entrevistarte, que habíais podido, con estas modificaciones normativas que ha hecho hasta el actual gobierno, que habíais podido, en ese sentido, desarrollar, ¿no? Y hacer una promoción de viviendas en Manacor en 15 meses, que esto... Bueno, cuando hablábamos sobre el tema de la vivienda nos decían, no, es que claro, no se ha hecho nada en los últimos años porque al final el promotor desistía, porque al final una licencia tardaba 2, 3 años, se eternizaba, se guardaba en un cajón, al final ese interés económico de ese promotor desaparecía y no se hacían viviendas por eso, ¿no? Sí, en ese sentido, bueno, algo hemos avanzado, ¿no? Sí, correcto, se ha avanzado mucho en este sentido, dándole una salida con esta parte de poder pasar un poco el tema de los parámetros urbanísticos, ¿vale? Y poder darle una salida a estos edificios obsoletos como los que tenemos nosotros, que tenemos 17 en marcha. Pensamos llegar, si es viable, llegar a las 2.000 viviendas en los próximos años. Hay un buen camino. El tema es que hay que desarrollarlo mucho más. Se está haciendo, perfecto, pero bueno, hay medidas que se deberían tomar con mayor rapidez. Porque claro, está muy bien lo de construir y tal, pero claro, sigue habiendo el problema. Y la construcción es lenta, no podemos. Ojalá pudiéramos hacer un edificio de hoy para mañana, sería, vamos, genial, pero no podemos. La construcción es lenta, falta de personal, no hay recambio de profesionales, viene todo no vienen a trabajar a las islas. Los jubilados se están yendo, o sea, hay una rueda que viene en torno a la vivienda. Y que esa rueda es un problema social que se va a desarrollar mucho más en los próximos años. Entonces, claro, estas medidas están bien, hay que facilitar más a los promotores que puedan construir vivienda a precio asequible, el IBABI debe construir más y debemos supervisar. Porque, claro, yo tengo con el tema de las inmobiliarias tengo un pensamiento, es que claro, o sea, un día, sin menospreciar a nadie, un día eran peluqueros, el otro día vendían casas, y esto no funciona así. O sea, tiene que haber una profesionalización del sector inmobiliario, las inmobiliarias deben brindar un servicio seguro, tanto para el inquilino como para el casero, y debe haber una reglamentación, debe haber una supervisación. Servicios, que la palabra es importante, que estás utilizando en todo momento, ¿no? Servicio, ¿no? Claro. ¿Quiere decir eso que no haya un beneficio industrial, por decirlo de alguna manera? ¿No? Claro, tiene que haberlo porque al final es una actividad económica, ¿no? Pero la palabra servicios es muy importante, ¿no? Sobre todo cuando hablamos, en este caso, de vivienda. Claro, porque hablamos de... Ayer lo dijo la presidenta Proens, ¿no? Si el problema que tenemos ahora es grave, con esta previsión de crecimiento demográfico que ayer apuntó la señora Proens, basada también en estadísticas del INE, de que en los próximos años esto se puede incrementar en 230.000, 240, 250.000 habitantes en estas islas, pues no sé, ¿cómo podemos afrontar este futuro? Porque claro, todo se multiplica de manera exponencial, no? Por dir-ho de qualque manera, senyor Artieda. Sí, estem visquent els darrers anys un augment de població d'uns 15.000 habitants per any. Això implica unes 5.000 vivendes noves, una mitja de 2,4 membres de l'unitat familiar, pues unes 5.000 vivendes noves. Això és un problema. O sigui, ja estem amb un problema d'oferta i aquest problema d'oferta és un terreny totalment desconegut
aquí i a la resta del món, no? Com abordes això amb els impediments que hi ha per construir aviat, els preus i bueno, la limitació que tenim a les illes i la sostenibilitat que s'ha d'assegurar, no? Tot això fa que no hi hagi una solució fàcil, no? Això jo crec que ja avui ho tenim clar, el tema de la limitació. No vull dir que la limitació sigui impossible, el que passa que si s'aborda aquest tema ha de ser en tots els professionals del sector i que hi hagi una unanimitat, no? Ben plantejada no se descarta, el problema que sí com està plantejada avui en dia per la meva part és totalment descartable. Què està fent aquest govern? Està aplicant mesures a base de decret perquè políticament és inviable fer-ho d'una altra manera per treure vivenda amb ajuda de la col·laboració privada, com són els constructors, que és qui pot construir, perquè també falta ja la limitació econòmica, de que molt bé si Sibavi té tots els solars del món, però si no té els mitjans per fer-ho, ja tenim un altre problema, no? És a dir, la col·laboració privada és molt important, hem d'intentar créixer sense edificant el mínim possible, és a dir, reconvertint, que és el que se va aprovar en el 2024, reconvertir, poder segregar els pisos grossos, reconvertir locals en vivenda, tot això són solucions que veiem que estan tenint solució. I si veiem que algo funciona, aportar més, no? Seguir com l'anunci que va fer ahir la presidenta, i el que no funciona, descartar-ho, però bueno, com que estem, repetesc, a un terreny totalment desconegut, hem d'anar avançant i avançant de manera àgil. Perquè ara li dono la paraula, senyor López. Vostè ha dit, senyor Artieda, haurien de construir 5.000 habitatges cada any, no? Per assumir un poc aquest creixement demogràfic que hem tingut. Quin és el dèficit d'habitatges que tenim? El tenen quantificat? Quants d'habitatges haurien de tenir ara mateix en el mercat per poder reduir aquests preus i per poder assumir un poc aquesta oferta que n'hi ha, no? Sí, hi ha bastant d'informes, no?, de distintes fonts acreditades, i totes ho enfoquen entre 25 i 35.000 vivendes que faltarien avui per avui aquí. Podríem dir unes 30.000, no sé si Germán me va a contradecir o no, però més o manco són 30.000 les que faltarien, i tenint en compte aquest ritme d'augment poblacional que no ajuda. Senyor López. Sí, jo crec que el problema de fons és el model de creixement. És evident que no podem donar solució en aquest creixement tan desmesurat en necessitat d'habitatge, en població, només en mesures de construcció d'habitatge. És vera que s'ha de construir més habitatge, però les polítiques d'habitatge han de ser més, han de tenir en compte altres aspectes. Un aspecte fonamental és el model de creixement. Mentre cada vegada tinguem una economia més recalentida, cada vegada més turisme, enguany segurament ja anirem a prop de 20 milions de turistes, això és el que realment atreu població. L'efecte crida fa molt de la immigració no són les ajudes socials, és un model econòmic excessivament recalentit, no? Excessivament accelerat, no? Per tant, el que hem de fer, en primer lloc, és plantejar que aquest model de creixement no té futur perquè no podem donar resposta a la necessitat d'habitatge que aquest model de creixement provoca. Evidentment, no poden créixer, és molt difícil construir 5.000 habitatges cada any, vosaltres ho sabeu, no? És difícil. I a més, aquí tenim una altra limitació, que és on construïm aquest habitatge. Ho construïm en sòl rústic, desnaturalitzem els barris que ja tenim, els pobles, estem disposats a que els nostres pobles, els nostres barris s'omplin de blocs de... Per tant, hi ha un model, hi ha una crisi molt important del nostre model que s'ha d'abordar, perquè si no abordem aquesta crisi no donarem solució en el problema de l'habitatge només construint. Yo creo que, perdona José Miguel, yo creo que principalmente
Como decía el dato, nos hacen falta en los próximos 10 años 45.000 viviendas. 45.000. 45.000 viviendas. En los próximos 10 años. En los próximos 10 años. Para que se estabilice al menos un porcentaje del mercado. O sea, para que haya un pequeño equilibrio y se pueda reducir el tema del precio del alquiler al menos un 10, un 15%, y el precio de la vivienda se estabilice. Si no, lo que vamos a vivir es la mayor subida de precios de la historia. ¿No? O sea, es la realidad. O sea, es una tendencia. Cualquier economista lo puede mirar y lo puede decir. Si no hay una estabilización, no va a haber una solución a corto plazo. Hay que construir, sí, claramente, pero también hay que preservar. Pero ¿dónde construimos? Claro, un poco. Claro, ¿dónde? Claro, es que ¿dónde se construye? Desplazamos, arruinamos los barrios. Queda suelo urbano, queda trama urbana y urbanística para construir. Hay todavía suelo urbano para utilizar. Tenemos que esgotar o tenemos que repintar esos planes urbanísticos para avanzar en el consumo de suelo rústico. Jo te diria que han de canviar un poc de mentalitat, no? Quan pensam en vivendes de 100 metres, que és la mitja, i hem de mirar el tipus de família i la demanda que hi ha, no? Sense menospreciar que segueixen havent la necessitat de 100 metres i tal igual, però la realitat és que el 35% de famílies avui en dia són monoparentals. Y eso va pujando, ¿no? Es decir, hoy en día pues bastaría... Son monoparentales porque viene derivado de eso, de que no tenemos vivienda con tamaño y no tenemos capacidad económica ni de ahorro, entonces no tenemos familia. Exacto, pero es una realidad. Que fue la gallina o claro, eso huevos, hace que baje la natalidad. El problema es que no hay muebles, no hay muebles de una o dos habitacions. El que s'ha de fer és intentar allà, per maximitzar el volumen construït, no? Si tenim Palma, per xerrar de Palma, és un parc immobiliari molt antic, no? Són pisos de 120 metres que potser se podien segregar en dos. Allà on n'hi ha 20, doncs podria haver 30, per dir alguna cosa. Això ja seria una manera d'ajudar. Palma, seguint el mateix exemple, aquest diente de sierra famós, tenim plantes baixes de vora edificis de 9 altures. A lo millor seria anar en aquesta gent i dir, escolta, incentivar perquè allà se tiri cap a dalt les vivendes. Tot això, evidentment, el consum de territori, jo crec que el territori s'ha de protegir, però sí que hem de maximitzar el potencial que tenim edificat i per edificar les illes. Jo també un altre aspecte que considero que és important per donar solució a aquest problema és sobre els usos de lo que ja està construït. És a dir, nosaltres sabem, i estic parlant del tema de lloguer vacacional, que una part molt significativa del lloguer vacacional és il·legal. I són vivendes que ja estan construïdes i que haurien de sortir en el mercat de lloguer turístic. Lloguer turístic. Per tant, aquí tenim un parc d'habitatge que ja està construït, que simplement el que s'hauria de fer és fomentar que canviar l'ús, que passar de l'ús vacacional a l'ús residencial. Jo no dic que no se faci feina en aquest àmbit d'inspeccions, sancions, etc., però crec que hi ha molt de camí per recórrer, perquè a les Illes Balears hi ha moltes segones residències, molt d'habitatges buits que en aquests moments o bé s'utilitzen per lloguer vacacional o bé estan en desús i per tant han d'utilitzar allò que ja tenim construït i posar-ho a disposició de la gent que necessita lloguer per llogar. Però tornem una altra vegada amb el tema de la supervisió, no? Perquè en teoria el lloguer vacacional a plurifamiliar està prohibit aquí a Palma, no? Sí. I a Calvià, que jo sàpiga també, hi ha alguns... Està prohibit les noves llicències. Les que se van concedir fa... Aquestes no. Exacte. Continuen. Aquestes continuen. Està prohibit donar noves llicències. Hi ha la moratòria de donar noves, el que passa que és vera que hi ha una pràctica d'oferta il·legal, que això és el que estem apuntant que tots aquí, no? De seguir i sancionar per a les sancions exemplars. I el que està fent aquest govern és reduir l'import de la sanció si ho derives en el lloguer residencial.
Seria una solució, es podrien resoldre moltes de coses, perquè no sé, en fi, eliminar, vull dir, aquest lloguer turístic. El que passa és que, clar, hi ha una llicència, hi ha tots uns drets ja que tenen aquests propietaris i que entenc que això doncs, provocaria també tot un seguit de compensacions, no?, per part de l'administració, però podria passar per aquí la solució també, eliminar, tornar enrere, no?, aquestes autoritzacions d'aquest lloguer turístic. No sé si també tenim dades, no?, de pisos i d'habitatges que estan que es posen en aquest lloguer turístic i que aleshores no estan en el lloguer residencial. Hay 30.000 ilegal. 30.000 por lo menos. Hay 30.000. De los cuales deberían supervisarse las que ya tienen licencia, que cumplan con todos los requisitos y que paguen los impuestos como corresponde, porque ahora también últimamente pues se ha descubierto que no se cobraba tasa turística y tal, o sea, aquí, correcto, claro, aquí se está favoreciendo solamente a un pequeño porcentaje, o sea, si, bueno, tienes la licencia y tal, pues paga los impuestos como corresponde. O sea, porque así también nosotros, o sea, también el gobierno puede utilizar esos fondos que se ingresan para poder, yo qué sé, destinarlos al IBAVIA que construya más vivienda asequible, etcétera. O sea, porque ahora es un momento se están tomando las medidas, ahora es un momento de innovar en medidas, de buscar de dónde sacar para poder los recursos, redistribuirlos y darle un buen uso. Esto es fundamental, o sea, también lo que hablabas antes, Jordi, del tema del modelo económico. O sea, tenemos que tener un plan B. No podemos apuntar solo a que el turismo funcione y nada más. O sea, si nos consumimos el suelo rústico construyendo viviendas de lujo o lo que sea, pues ya cada vez hay menos payeses, hay menos gente que trabaja en el campo, no está incentivado el tema de la juventud para que vaya de vuelta a trabajar al campo. O sea, hay que buscar si tenemos el territorio, está la tierra es fértil, sirve, pues hay que buscar la forma de tener un plan B de esto, no solo el turismo, sino, bueno, el turismo, vale, perfecto, sí, es el principal modelo económico, vale, pero también tenemos un ingreso por otro lado, ese ingreso que vaya derivado también a construir viviendas. O sea, ahora hay un momento de sentarse y planificar la economía de los próximos años, porque es fundamental que el IBAVI tenga mayor presupuesto, que haya más presupuesto para la supervisación, que no se vaya a descontrolar más. Planificar, una palabra que provoca urticària a los políticos, que estan en el corporacisme aquest de les eleccions d'aquí a 2-3 anys, i lo de planificar... Es complejo, con la polarización política que hay es muy complejo de poder planificar. Muy complejo. I segurament també estirem d'acord tots en que se necessiten més recursos, claro, tot el que impliqui potenciar la política pública d'habitatge, potenciar l'IBAVI, que és un organisme que té capacitat mostrada per actuar, no? Jo crec que això és inqüestionable, que es necessiten més recursos públics per polítiques d'habitatge. El que passa que en les llistes de l'IBAVI, crec que les darreres dades, crec que eren 8.000 o 9.000 persones que estaven en llistes d'espera, no?, per un pis... Les darreres dades que s'havien eren 7.000, però pot ser que arribin avui en dia siguin... Sí, bueno, clar, 7.000, 6.000, 8.000... Bueno, és veritat que estem xerrant de moltíssima gent que està esperant un pis públic, ¿no? Y esta gente es la más vulnerable. Cabe recalcar que luego tenemos lo que hablábamos antes, el mercado central. Claro, el mercado central de gente profesionales y tal que están trabajando, que son jóvenes, que de repente tienen un buen salario, no pueden acceder. No, es que estamos en ese perfil que se ha originado estos últimos años, que una persona con un salario, con un trabajo, no puede acceder a un piso, ¿no? Algo que realment resulta impensable, ho deia el senyor Artieda, fa 30 anys. Tenies una feina i al Manco podies llogar un pis i podies començar a caminar, un projecte de vida, familiar i tal. És que ara amb un salari, amb un sou, és que ni tan sols et pots ficar en un lloguer, i ja no direm en una compra que ja t'exigeixen un 20%, hipoteca, etcètera, no? Aquí a Balears no. Aquí a Balears estem superant el 60% d'esforç econòmic per destinar a una vivenda, quan la mitja són un 30%, a nivell estatal és un 30%, i no hauria de superar mai el 40%, i aquí superam el 60%. Això ja deixa clar la situació que vivim. En quant al tema
polític pues, fa falta el consens, aquest consens que vagi més d'una legislatura, un consens amb una llei estatal que sigui consensuada, que obligui a destinar una partida important en el tema de vivenda protegida. Això fa falta i això no s'aconsegueix amb una legislatura, això està clar. En quant al lloguer turístic que tocàveu abans, pues aquí pues jo crec que s'ha de separar el que és lloguer turístic de plurifamiliar d'un xalet, perquè jo conec molts de propietaris que tenen un xalet fora vila i si no és per això el xalet estaria tancat. A més, si ho posa en la residencial seria car perquè un xalet pues, no és un pis que el preu sigui econòmic. En tema de plurifamiliar no li trobo sentit, jo ho dic ara, i a part de que no li trobo cap interès quan tu fas els números a un plurifamiliar fiscalment no interessa. Jo no sé si és que no se fa bé el número i tot això, doncs s'hauria de fer un replantejament. Evidentment sí que el govern coneix exactament quanta llicència hi ha de lloguer vacacional. El que falta és perseguir l'oferta il·legal, cosa que sí s'ha fet a Eivissa, i s'ha aconseguit erradicar. És a dir, el que és un exemple clar de que això se pot passar aquí i després aquesta vivenda o infravivenda reconduir-la cap on necessitem, no? Que és cap a residents. Esto, si me permites... Sí, rápidamente, porque es que hemos agotado el tiempo y me gustaría, no sé, acabar con un mensaje de esperanza de cada uno de ustedes. La verdad es que todo está muy interesante y podríamos seguir charlando aquí una horeta más o dos o tres, ¿no? Seguramente. Pero, señor Rocha, no, yo principalmente es que con el tema de los menores de 45 años, que hablábamos, que se destina más de un 60 o 70% del salario se destina al alquiler, a la vivienda, o sea, los esfuerzos son brutales para acceder, o sea... Los menores de 45 somos la generación que se ha comido la estafa social más grande de la historia, porque somos los más formados, los que nos creíamos con la historia de que estudiáramos y trabajáramos y nos esforzáramos para vivir mejor que nuestros padres, vivir mejor que nuestros abuelos, y somos los que peores vivimos. Somos los que no tenemos acceso a la vivienda, somos los que cobramos malos salarios. O sea, hay que ser realista de que hay que cambiar el pensamiento, hay que planificar mejor. Hay que destinar mejores recursos y hay que pensar en un consenso para poder mirar hacia adelante en un futuro mejor de Baleares. Bueno, pues me quedo con ese mensaje en positivo. Señor López, señor Artidano, és un missatge d'esperança dins d'aquesta situació delicada que en tenim, no sé què podem... Bé, jo faria una crida a la participació de la societat civil, a donar solucions a la problemàtica de l'habitatge, les entitats socials, del tercer sector, d'economia social, volen treballar conjuntament amb les administracions per contribuir a les solucions i especialment dins l'àmbit que és el més específic, que és l'atenció en els col·lectius més vulnerables. Pues pràcticament coincideix amb el meu company, no? Traslladar aquest debat que hem tingut aquí, tenir-ho on s'ha de tenir, tots els sectors socials, els professionals, sobretot que se mos escolti en els professionals per poder treure això cap endavant. Molt bé, doncs ha estat molt interessant, i sobretot que aquests debats s'han de produir. Hi ha una taula d'habitatge on s'ha de produir aquest debat, però no només un debat, no? És que d'aquests debats han de sortir consensos i d'aquests consensos han de sortir mesures, no? Que s'han d'aplicar, no? Perquè no basta amb xerrar, que és el que hem fet aquí, sinó que s'ha d'actuar. I això és el que hem de demanar a les nostres administracions, als nostres polítics, que són els responsables ara mateix d'intentar resoldre aquesta problemàtica. Senyor José Miguel Artieda, que és el president del Col·legi d'Agents de la Propietat Immobiliària i Balears i de l'associació API Baleares, moltíssimes gràcies i molt amable per estar amb nosaltres. Gràcies. Germán Rocha Bentancur, grup amb tu. Germán, gràcies por estar con nosotros. Muchas gracias a usted por la invitación y a los compañeros. Muy amable. I Jordi López Bezunartea, ho he dit bé, dues vegades. De Rías Balears, molt amable també per estar amb nosaltres i per participar en aquesta tertúlia. Gràcies.